El contacte de pràctiques, a hores d'ara, si nosaltres estem veient un increment. D'una banda, volem pensar que és perquè bueno, els plans adaptats a Bolònia incorporen les pràctiques com una part d'una manera obligatòria, optativament, però bueno, s'incorporen els plans d'estudi en molts dels casos. I l'altra, que no ens agrada tant i volem pensar que no és així, però sabem que és així també, bueno, els estudiants davant la dificultat d'incorporar-se al món laboral, doncs mira, si veuen aquesta possibilitat que dona una empresa, un contracte en pràctica, doncs al final mira, ens agafem a lo que podem. Aquest procés de primer estudiant en pràctiques i l'empresa els incorpora als seus equips posteriorment, doncs estem trobant amb titulacions econòmiques, administració de direcció d'empreses, dret. Això és una tècnica que estan utilitzant molt les grans consultores i aquests són els àmbits d'estudi, ciència política potser també, que són les que fan servir una mica aquest mètode. No? Estudiant en pràctica, si ens agrada i veiem que funciona, l'incorporem a l'equip. Potser en l'àmbit de la comunicació, potser és quan estem veient que potser hi ha menys ràtio d'estudiants que fan pràctiques i que finalment s'incorporen a l'empresa. No?